Senyors diputats, senyores diputades, senyor conseller, gràcies per la seva compareixença. S'agraeixen en aquesta càmera propostes arrelades en la nostra realitat. Demostra que coneix el que es fa. Titella Milagrosa Martínez, que no sabia ni el que era Fitur. Voldria començar aquesta intervenció amb un amar regal de Reis que van rebre 220 famílies a la meva ciutat, Sagunt, en forma de carta. Por medio de la presente, la dirección de esta entidad le informa que la representación de Bossal España solicitó a los juzgados de lo mercantil de Valencia la declaración de concurso voluntario de acreedores con apertura de la fase de liquidación. Asimismo, le informamos que se va a proceder a solicitar la extinción colectiva de los contratos de trabajo de la totalidad de la plantilla. Atentamente, Bossal España. Aquest expedient està a punt d'extingir-se i en apenes unes setmanes 220 treballadors i treballadores víctimes de l'enginyeria financera d'una multinacional es veuran al carrer de forma injusta, por justo derecho de conquista o por efecto de la reforma laboral del senyor Rajoy. Una multinacional que rebenta ajudes de l'Estat les ha aprofitades per a fugir de les seues obligacions socials, quebrar una planta productiva i deixar els seus treballadors sense cap ajuda. Treballadors que ja han acudit a aquest hemicicle anteriorment, que s'han entrevistat amb vostès. Persones que necessiten respostes i suport real, no verbal, que sens dubte, de forma transparent i amb els mitjans dels que disposem, els oferirem. Senyor conseller, senyor president, m'hauria agradat que estigués així. Ja ha passat el temps de les declaracions institucionals. És hora de la gestió que rescate persones. Sagunt ja va patir una reconversió traumàtica al 83 i algunes d'aquestes persones la estan vivint per segona vegada. Si cal una esmena als pressupostos de l'Estat a través dels nostres senadors territorials per implicar l'administració central, es fa. Crec que el Partit Popular no es despenjarà en aquesta tasca. Si cal acudir a Europa per denunciar aquesta situació, s'acudeix. Però si nosaltres tenim recursos i capacitat per ajudar aquestes persones a través d'un pla social, dotem-lo de recursos i apliquem-lo. Perquè aquesta ha de ser la seva prioritat, senyor conseller. Els treballadors i les treballadores, el teixit productiu que genera economia real, que sustenta les nostres famílies i que millora el nostre benestar.